quatre protagonistes. Quatre històries diferents. Quatre punts de vista. I tot a quatre quarts. I nosaltres continuem així a quatre quarts i ho fem precisament amb més protagonistes. Avui anem a donar-li la benvinguda. No havia estat mai a plató, a que no, Sergio? No havia estat mai a plató. Sergio Pallarés, que està així amb nosaltres. Què tal, Sergio? Com estem? Moltes gràcies, Gemma. Bona nit. Bueno, hem de dir que Sergio és de Borriana, però que fa molts events per la nostra província. Ara ens ho explicarà, perquè hi ha un esdeveniment, hi ha un evento que s'anomena Paellas Castelló. Li vau posar aquest nom, no? Així és, sí. Molt bé. L'evento seria Paellas Castelló, va néixer a la ciutat de Castelló. Però realment és un projecte que és un festival de música que està enfocat a la comunitat universitària de tota la província. Entonces, pues este nom pensàvem pel principi d'identificació, que seria fàcil de seria fàcil d'entendre. Molt bé. Pues bueno, tenim algunes imatges que sí que m'agradaria que la gent anara veient-les. Sí, sí, perquè se facin una idea de lo que és. Perquè es facin una idea com és, veus, per exemple, així, pues veiem un poc, això on és? Això, pues el festival, com dia, va néixer a Castelló l'any passat. Molt bé. Però al final, pues no vam rebre l'apollo de l'Ajuntament allí i de les administracions. I a última hora vam fer un canvi de localització a Via Real, això és el pàrquing de la discoteca Tutxer, l'antic Namala, on es fa també el festival FEN, que es fa i s'ha fet moltes edicions allí. Al final el vam traslladar ací, vam rebre moltíssim d'apollo per part de l'administració ací, tant de Xavier Serralbo, el regidor de festes, com de l'alcalde, que inclús van tindre un ratet per passar-se el divendres passat. Van estar allí un rato i tot, amb vosaltres. Sí, van tindre un ratet per a passar-se a Bòreu. Molt bé. I la veritat que va estar molt bé, vam poder treballar molt a gust, així en Via Real. Degut al canvi, el que vam fer va ser per com n'hi ha prou gent que sí que era de Castelló o que almenys viu en Castelló, degut a que estudien a la UGI, vam ficar un sistema d'autobusos que la veritat va funcionar molt bé. És que és el que anava a preguntar-te, perquè moltes vegades si algú es fa la idea de que anirem allà, vau posar l'enzalitat. Sí, va ser un assunt que es va resoldre a l'última hora, perquè en el tema dels events, el tema d'autoritzacions, sempre és una cosa que per molt que tu dues 6 mesos fent promoció, es decideix al final. Entonces, per a reduir i que al final les molèsties seguiren foren mínimes i que tot el món poguera vindre de la millor forma i de lo més còmode possible. Sí, sí. I per tornar a casa també, eh? També, sí, sí, pressupost, sí, sí, sí. Va haver ruta d'anar i ruta de tornar. I vam ficar des de la UGI i des de l'estació de tren de Via Real, perquè també venien bé molta gent de Via Real, de València o d'altres pobles en tren. Entonces, per a que tampoc n'hi haguera problema, vam ficar ruta des de l'estació de tren de Via Real al recinto i des de la UGI. I la veritat va funcionar molt bé, va traslladar a tot el món. Sí, sí, va poder acudir tot el món correctament. Hi ha un dubte, que és el que la gent dirà, bueno, es diu Paellas Castelló i on estan les paelles, no? Exacte. No, el paellas sí, no, allí fem, és un dia, sí, sí, sí. Clar, perquè han vist, ho dic, perquè quan vam les imatges que eren el propi festival. No sé si hi ha hagut alguna de la paella, però sí, allà al final, allà es fa l'assistent, quan compra l'entrà, té l'accés a l'event, que té dos escenaris, diferents estils de música, comença a les 11 del matí i acaba a les 8 de l'esprà, és un evento de dia. Està molt bé, està molt bé. Sí, poden entrar també begudes, o ho fem perquè al final el públic és un públic estudiant que té un pressupost reduït i perquè tampoc se genera al carrer tampoc ni brutícia ni res, que puguem passar tots junts. Molt bé. I es fa una paella, en l'entrar ells poden, d'una hora, d'una i mitja, tres i mitja, allí fa Molimar, que és un dels professionals d'ací de la província de Castelló, que fa paelles arreu del món. Per a quanta gent va fer aquesta? Per a quanta gent vau fer? Ah, per a tots els assistents. Es va fer una paella, però es va fer quasi 3.000. Quasi 3.000 racions. Quasi 3.000 racions de paella. Vau congregar quasi 3.000 persones. Quasi 3.000 persones, sí, sí. És una barbaritat de gent. És moltíssima gent, sí, sí. Al final els estudiants han acabat els exàmens i també tenen ganes de festa, i això és una tradició que en la província, o sigui, la comunitat valenciana, és tradició. Ah, no, sí, sí, nosaltres ens diuen de seguida i allà que anem tots. Així n'és, i la gent se va passar molt bé, va anar tot genial,
aquell dia i molt bé, molt agraïts a Villarreal i a com ens han tractat així. Anireu a algun altre lloc? Vull dir, heu pensat també a altres localitats? Tornareu a repetir així per l'experiència que heu tingut? Doncs això és algo que s'està tractant, s'està parlant ara molt en l'organització. Volem veure també l'opinió al final dels assistents, perquè si ells en un bon sistema d'autobusos, conforme va ser aquest any, estiguin d'acord, sincerament, com a director del festival, ara mateix podria dir-te que voldríem repetir en Villarreal, perquè sincerament ens han tractat molt bé. El lloc també us va agradar? Sí, allí realment, mira, és un polígon industrial, és al final del polígon industrial, i degut a que quasi el 80% de la gent es va manejar en autobús, no va haver molèsties de tràfic, la gent del polígon va poder treballar. Ni de Veïnat, per exemple. Exacte, la música tampoc molesta, perquè si estiguera a prop d'edificis sí que molestaria la gent, però al ser un polígon la gent està treballant i tampoc no se va generar més molèstia, i el Bar Navarro, per exemple, que està allí, que a aquell li va anar molt bé també aquell dia. Clar, estaria tot content. Sí, estàvem tots encantats. Ja fem bocadillos des de les 8 del matí. Sí, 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 i molt bé, molt bé. La veritat que molt contents, els veïns molt contents, els de la discoteca Tutxé també molt contents, perquè ells després van obrir un ratet per a la gent que va voler continuar la festa, una vegada acabar el festival. Així que la veritat que molt contents en tot el que ha sigut estar així i en principi... Anem a veure més imatges perquè el nostre company les té preparades i a mi sí que m'agradaria que poguem gaudir un poc més, veus la gent per exemple. Este és Brian Manandel, és un artista molt conegut també, actua en els principals festivals d'Espanya. Vam tindre també l'actuació d'Arcano, que és al·lucinant, o sigui, veure este tio en directe és una passada perquè el tio fa un show de freestyle, improvisa i és dels millors d'Espanya i va estar molt bé, la veritat. La gent està molt contenta, estan tots allà feliços, però també és un poc el que tu dius, és a dir, són aquests universitaris que han acabat, que dius, bueno, ja tinc ganes de festa perquè tants dies recluïda estudiant ja no puc més, no? Així tenim Arcano, estava això antes d'eixir a l'escenari, així el vam actuant. Sí, sí. La veritat que va ser una de les actuacions més esperades. També imagina que fer el contacte amb l'Arcano també hauràs... Amb aquesta gent, sí, i sobretot, sí, i el vam fer a través de la Diputació de Castelló, mira, també volia agrair-los a ells, perquè vam fer ahir una col·laboració en un projecte que es diu Una Dacera Igual, que està apoyant la Diputació de Castelló, que és un puntual bullying, el missatge que estan fent ells, i al final Arcano està col·laborant també amb ells en este missatge, ara veurem una foto, per així me pareix, dels xics de la pel·lícula, i la veritat van estar allí, van poder transmetre este missatge a tota la gent jove, que al final... Sobretot per el que estàs dient en el tema del bullying és importantíssim. És molt important, sí. Que gent com Arcano, no, per exemple... Sí, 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 que són líders, que són líders... I que connecten amb molta gent, sí, i de la gent més jove... Que porten ells missatges com aquests, perquè després la gent jove, doncs això, no, sempre tenen un referent... Però bueno, la gent estan entregats, estan tots allà feliços. La gent encanta. Mira, estos són els xics de la pel·lícula i la veritat que també agrair a Elena Vicent, la diputada d'Acció Social de la Diputació de Castelló, perquè al final va quedar xulíssim, la gent li va encantar, van ficar el missatge de la pel·lícula en les pantalles i la gent ho va aplaudir, se va connectar, perquè al final la gent jove també està implicant-se en aquests temes, és important. I així que tenim la possibilitat d'aplegar a tanta gent i gent jove, jo penso que també està molt bé. Sí, sí, el tema d'afegir el missatge com aquest és importantíssim. Doncs bé, passa molt ràpid, així les entrevistes passen bastant volant. Primer tenia por, a veure què dic. Estem encantats que hagis vingut i que ens contes coses que esteu fent per la joventut, que no genere molèsties, que no genere brutícia, que la gent pugui anar i tornar amb un autobús, és importantíssim. Amb la qual cosa, escolta, quan tornes a organitzar alguna coseta, Sergio, t'esperem així, que vingues, que ens ho contes, i així la gent de Villarreal també pot acudir. Ara ho hem vist a posteriori, ho hem vist quan ja estava fet. Per l'any que ve ho plantejarem des del principi. Clar, hem pogut veure les imatges, que la gent també això li agrada, però a la pròxima ho anunciarem abans. Perfecte, perfecte. Així n'hi quedem, Gemma. Moltíssimes gràcies. Un plaer per estar així, de tindre d'ací al nostre plató. I a tots vostès, tornem de seguideta, no marxen, que encara es queda un protagonista.
I nosaltres continuem així. Jo, per a mi és un plaer presentar-los a la propera convidada que tenim així amb nosaltres. Més que res perquè ara quan l'enfoquen, ara quan sàpiguen qui és, jo penso que serà un plaer també per a tots vostès escoltar-la. Maria Pilar Pons, què tal? Com estem? Molt bé, Virginia. Sobretot perquè Maria Pilar, jo no sé, l'altre dia estava així el regidor de Cultura per a parlar del premi, no? Del premi 20 de febrer que t'han donat la ciutat de Villarreal, que ara parlarem, i dia... Quants naixements hauran passat per les mans de Maria Pilar com a comare, no? Barbaritats. Barbaritats. La localitat de Villarreal ha volgut, pues això, no? Fer-te un reconeixement, que jo pense que al final és com a donar-te les gràcies, no? Sí. Com, què tal? De portar els xiquets. Imagina que t'ha agradat, no? Jo he treballat molt a gust. De portar-te els xiquets i per lo menos ser villarrealeros. Clar. No presentar-los en castelló, conforme antes se presentaven, quan vas començar l'hospital. Jo vaig començar en l'any 66, vaig acabar matrona. Que jo volia preguntar-te, Maria Pilar, en quin moment vas decidir que volies ser matrona? Des de sempre. De sempre, sempre, no? De xicoteta, sí. Això seria. Des de batxiller, que vaig començar batxiller, des de sempre. Però València estava molt lluny. Clar. Entonces vaig tindre l'apoyo de ma mare molt, dels meus pares. Sí. I vaig tindre molta sort perquè n'hi havia un xic, que son pare era militar, que venia a estiuetjar a Villarreal, sí, proper del Montmaset. I entonces, claro, jo sabia que estava fent ATS, que seria entonces. I vaig connectar amb ell, i vaig preguntar, ell mos va informar, sí, sí. Mos vam anar a València, informamos a la facultat, però ja te dic, no n'hi havia ningú. En València n'hi havia algun xic, però de dones no n'hi havia ninguna. I després un altre companyero d'allí mos va llenar una miqueta al camí, sí, mos va presentar la professora per fer jo el que se feia, l'ingrés, com si tinguéssim ingrés, un examen d'ingrés a la facultat, i ja vam anar, i una mestra de ma mare mos va indicar, imagina't, és que això que ho contem ara... Clar, és que això ho contes ara... Això ho contem ara i no se ho creuen. Ara, en un clic, enseguida està tot solucionat, però abans... Clar. Una mestra de ma mare... Li va dir que ma mare li va tocar per veure a on me posava, a on havia d'estar, a quin col·legi havia d'estar per poder estudiar allí. I li va dir, mira, n'hi ha moltes companyeres de la meva filla que estan estudiant en el Col·legi de la Immaculada. I allà on vam anar, maleta, ma mare i jo, que al Col·legi de la Immaculada ja ha estat 5 anys. Clar, és que són coses molt boniques. 3-4 cursos i després un any sencer fent matrona. Clar, i el tema de portar o ajudar a aquests xiquets arribin al món, imagina que és una cosa molt especial també, no? És molt íntim, és molt bonico. Jo vaig començar per gent a casa, Sí. Perquè jo me'n vaig vindre a Villarreal i la meva il·lusió era treballar en Villarreal. Sí. Entonces jo me'n vaig vindre i estaven dos matrones titulars, però podien fer parts per acte metge. Sí. Ese dia, sí, sí, que era cobrar el part, o sigui, no era altra cosa. I vaig començar a fer-ho així. Després, en l'any 78, ja vaig agarrar la plaça d'APD, Assistència Pública Domiciliària, que anava a l'Ajuntament, estava Samuel Garrido. Sí, i llavors? Doncs Samuel Garrido hi estava ell i el... interventor o el d'això, agarraves la plaça en l'Ajuntament perquè era pública domiciliària. Muy bien. I després ja me vaig presentar a una oposició en el 95, que la vaig treure i me vaig quedar a la plaça que estava, perquè vaig treure el número 2. O sigui que de tota la comunitat. Molt intens, molt intens, molt intens. Va ser un any de molt d'estudi, molt d'això, i me vaig quedar on estava. Però vas aconseguir el que volia, no? Ah, sí, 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 jo ho aconseguí. Sobretot, a mi m'agraden molt els testimonis vostres, sobretot per animar, i sobretot per animar a les dones, a que el que vulgueu aconseguir, podeu, no? Sí, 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 sense manies. Clar. Jo he tingut molta sort també, perquè a part d'això, en els anys 70, 72, se van establir a Villarreal Manolo Bernabé i Maria Luisa Navarro. Sí. I van obrir la Clínica de la Luz, que vam estar treballant quasi 15 anys. I entonces, claro, això va ser una meravella. Claro. Però vaig a contar-te una altra cosa. Sí, clar, clar. Jo antes, quan fèiem parts en casa, claro, jo venia d'un hospital. Jo vaig treballar en l'hospital, antes era provincial, ara és General de València. Sí. I entonces me'n vaig anar allà perquè allí se treballava més.
més que en facultat. En facultat n'hi havia molts metges que feien parts i nosaltres el que volíem era treballar, jo el que volia era treballar la jo. La intervenció, treballar, sí. Treballar jo i vindre amb molta experiència per poder aplicar-la. Molt bé. Entonces, em vaig anar quan vaig vindre a Villarreal, es per ser fent en casa. Clar. I allà me n'anava. Nada que haver de València a Villarreal. Sí, no res. No res me cridaven i jo pues, van a veure la casa i a poc a poc diuen, no, això, jo no ho vull per mi, no ho vull per d'elles també. Clar. Què farem? Jo els feia, els convencia, i mira, anem i jo vos portaré, no te preocupes, a tu i al teu home, m'on anirem, farem tot el que puguem en casa, farem una miqueta de dilatació en casa, jo estaré al teu costat, i quan creiem convenient, vos puja al meu 600 i m'on anem cap a la clínica, que si fa bueno, la clínica... Bueno, quanta, Maria Pilar, i ese 600 seria això com si fos una ambulància? La clínica era la clínica de Palomo. Sí, sí. Entonces sí. Teníem el crió allí, teníem el xiquet, teníem la xiqueta, i fèiem el període dos o tres dies allí, dos dies, sí. Perquè després jo les continuava visitant en casa. Clar. Que això ja era més... Una altra cosa que m'anem arrere, claro, sí, perquè sí. Jo fa més anys, sí. Quan se feien els parts en domicili, teníem l'avantatge també de que dos metges d'ací de Villarreal, que era don Manuel Coret sí. I Alejo Font de Mora, sí. Que quan es necessitaves t'acudien. I jo don Manuel ha fet hasta forces en casa, eh? Don Manuel Coret perquè... han fet, claro, i no podies anar, tenia cap puesto. Perquè això... Quan havia de ser això, hi havia de ser en casa. Si a vegades és complicat en un hospital, pues imagina't en casa, pues imagina, no? No, i ells te donaven tranquil·litat, eh? Com eren metges a tot terreno, de tot sí, el terreno. Sí. I te donaven tranquil·litat, o sigui que això sí. Bueno, que aquestes experiències també, això imagina sí, Maria Pilar, sí, que són experiències, és viscut i és molt intens, sí, no? Perquè sí. Veus que tens que salvar la vida d'ixe bebé. És que era molt, sí, és que era molt, per això te dic jo lo d'anar a Castelló, clar. Perquè tenies dos vides en la teva mà, i entonces clar. Anaves a la clínica, que era la majoria era Palomo, la clínica del doctor Palomo, sí. I entonces ja si necessitaves... tocòleg, venia sí. El tocòleg, no venia el metge de medicina perquè general. Perquè les dones eren reàcies. Ui, moltíssim. Volien en moltíssim, casa i en casa moltíssim, i com tota la vida, no? Moltíssim, ja te dic jo que com es tindria la meva major, que era sí. L'any 70, me dient, ai, que tu no el tens en casa? Jo dic, no, el que no vull per mi, tampoc vull per vosaltres. Clar, és un vull poc que vingueu també, a la clínica. Bueno, fes sí. També un poc de psicòloga. Sí, de bueno, tot, que, no, clar, de tot, de el tema de tot, ser matrona sí, té un poc tot. També... Ja vaig a dir-te una altra cosa, jo no de pressa a fer ganxillo ni a fer res, perquè les matrones que hi havia així antes sí. Se sentaven al costat de la dona a fer ganxillo. Què vaig a fent? Doncs pues no. Això tu volies ser innovadora? No, no, no. Jo me posava al costat d'ella i va, a la respira, es comença. Molt bé, a molt més bé. Vaig anar a Madrid a fer el curs de preparació al part de Naguire de Càrcer. Bueno, que això seria el més nou que novedat, hi hauria... Novetat, per implantar la preparació al part de Cim Villarreal. Molt i bé. En junt en una altra companyera vam ficar al centre de preparació al part, que a més de 18 anys. Hasta caramba. Aquí ja ho vam implantar en Seguretat Social. Molt bé. Se va implantar el programa materno-infantil i se va implantar ja en centres de salut. Clar. I després en València, també en el doctor Escudero, la neociteràpia, que també era novetat. No lo del part de l'àvia, tot clar, això clar, també, clar, tot això però no... era no, tot novetat. Entonces... Però claro, de portar-ho de València, portar-ho de Madrid... Sí, de Madrid, i portar-ho ací a Villarreal. De Madrid, sí senyora, sí. Vull sí. Dir que ahir sí. Venia la complicació, sí. No? De tot el que tu havies vist sí, tan bo, sí. Poder-ho explicar sí. De que era bo, no? No, no, però o sigui, les dones... Te confiaven, te confiaven en tu també. No, no, te, a més, les veig ara pel carrer també i si no les veus, te sí. Criden i te saluden. Estaran sí, com sí, clar, perquè... Sí, sí, doncs alguna persona n'hi haurà el millor que... Que no ho recordarà el millor. No d'això, però la majoria, i a més de caràcter, jo me'n recordé de totes i són la majoria, són dos de Villarreal. I vaig a dir-te una altra cosa també, sí, i he assistit sí. A mares i a filles. És a dir, a la mare a quan va tindre la filla i després a la neta, generació. No? A l'altra sí, que bonica, això imagina que és molt, molt bonico. No? Sí, és molt bonico. Home, és una situació per el que dius és molta responsabilitat, sí. Perquè Maria Pilar ha dit una cosa ara i diu, és que jo tenia dos vides sí. Entre mans, sí, no? Sol és, dir, la responsabilitat és molt intensa, sí. Però alhora és molt gratificant, sí. No? Si tot va bé. Sí, sí. Mm. Els pares en casa eren bonicos en el sentit que eren molt...
sí, molt familiar, molt íntim, molt familiar, però clar, no n'hi havia garantia. I llavors això no se podia fer. Clar, això bueno, no era possible. Vas fer un canvi, això no era possible. Un canvi de 360 a les dones d'aquell moment. I a més veig una altra cosa també. Sí, sí, jo vaig acabar. Jo vaig acabar la tesi. Sí. En l'any 65, però ja en la idea ja estava matriculada per l'any siguent, anant a València, a fer tot el curs intensiu, teníem guàrdies de 24 hores, fem en aquesta guàrdia més de 10 parts, més moltíssim més. Bueno, i per el que t'ha dit, sí, perquè sí, vaig anar a l'Hospital General per poder treballar. I vaig anar i jo, clar, me vinc en el meu títol, tota emocional, tota una xica de 20 anys, 20, 21 anys, i me'n vinc cap a Castelló, al Col·legi de Tesses, que no feia molt de temps, no feia molts anys que estava format. En vigor, sí. I jo entré i me'n vaig al president, i bueno, vinc a col·legiar-me. Ah, no? Ai? I per què no? Sí, no, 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 tu no pots col·legiar este col·legi. Tu te'n vas a l'habilitat d'infermeria? I jo dic, no. I jo dic, jo, vostè, el títol... Mírem-el, ahir què diu? Ayudante técnico sanitario. I este col·legi de què és? D'ayudante técnico sanitario. Però si no pots col·legiar-te. Ai, i per què? Perquè eres dona. Jo digui, això sí que està bo. Jo diria, hablar del peluquín. Vostè, d'ací no me mereix, d'ací no me mereix, d'ací no me mereix, hasta que no me col·legi. Que bonic, Maria. I me va col·legiar en el 492, ara la força de la joventut, que tenia jo entonces. Sí, sí, la força de la joventut. Hombre, la joventut i la raó. Sí, i per posar una altra cosa, també un poc la valentia, Maria Pilar, perquè hi ha molta gent que tenint joventut i tenint la raó, moltes vegades falta aquesta valentia, falta tindre les idees clares de dir, jo vull ser comare, vull ser matrona i vaig a fer-ho, i vaig a col·legiar-me, vaig a tot el que es puga. Gemma, per ser matrona tens que ser un poc forta, perquè tens que salvar situacions. A mi deia el pediatre que ens venia a la clínica, feia, és que les matrones sou d'una classe especial. És una pasta de fabricació diferent. Una pasta especial, i doncs això serà, però tens que salvar moltes situacions. O sigui, decisions ràpides. Tens que fer decisions ràpides. Efectivament, però és això. Mentre has treballat. Són uns segons que poden salvar un crió o una mare, no? Tens que ser una decisió molt ràpida. I doncs ma mare m'ha ajudat molt, perquè ella sempre estava, o sigui, nosaltres el festeo, del Mohamed i jo, fent parts. Entre part i part, no? Fent parts. No, no, ell s'assentava amb gas en l'home, jo estava dient la partera, i sí, ah, ja està. Molt carraïli també, no? Per tant, molt carraïli la col·laboració. La col·laboració d'ells, de la família, de ma mare principalment, també, dels meus pares. Ma mare va comprar, tenia Sant Ramon, Sant Ramon Nonato és el patró de les embarassades. Sí, efectivament. I entonces jo l'estampa en cristal A que la té, ara la tinc jo, en casa. Però ella només jo, me n'anava un part, el posava cap per avall. Perquè estiguera col·locat. Perquè anara tot bé. Molt bé. Imagina que això, que el tema de... Perquè ara se viuen els parts i moltes vegades se viu el part també d'una manera... N'hi ha molta cesària, n'hi ha molt... Vull dir, ara ha canviat un poc la situació, no? No, va canviar uns anys. Torna a voltar. Nosaltres era el part natural. Jo he luchat sempre, i quan he estat a la clínica a Cim Villarreal també, pel part natural. Part eutòfico, i estar al costat, i tranquil·litzar, i pam, perquè el part és pesat. Clar, clar. No són tot glòries. Sí, sí, no. Està clar. És pesat. I el rato, i el millor, és una nit, són 24 hores, és un dia, mentre es va bé, mentre la mare i el fill estan perfectes. Està tot correcte, efectivament. I entonces, després se va instrumentalitzar molt el part. Sí, va haver una temporada, però són modes, Maria Pilar. Són modes, però ara tornem a altra volta i hem tornat, nosaltres en la clínica tot pas natural, tot pas eutòfic. I ara tornem a altra volta i en l'hospital, en tots els llocs hi ha parts naturals, mentre se puga. Quan no se puga, doncs cesària, forces, més val una cesària com forces, però perquè el crió, per lo menos, no naix en cap problema. Efectivament. Encara que la mare estigui un poc més fastidia, però al final que és una operació, però en fi, sí. Maria Pilar, no tenim més temps perquè això és així molt rapidet, però encantadíssima de tenir-te així i sobretot que ja des de la pròpia cadena, des de TV4, que ja m'han dit tots, escolta, dona-li de part nostra, tots els companys, tot l'equip, l'enhorabona, perquè és un premi 20 de febrer, en la meva opinió, molt ben merescut, i no només per la quantitat de gent que hagi assistit, per tots els vilarrealencs que han nascut a les teues mans, a part d'això,
però també com a dona treballadora, sí, sí. Que vas fer un canvi innovadora, vas fer un canvi, sí, Maria Pilar, sí. Vas fer un canvi. I a part després, els, sí, que quan vas començar a l'hospital, jo si podia es presentava en Villarreal. Clar, o sigui, encara que no haver aportat jo l'embaràs, que estigueren presentats en Villarreal. Teníem que arribar a 50.000, sí, sí, Maria, sí, Pilar. Sí, sí, tots presentats en Villarreal. Moltíssimes, sí, gràcies, un plaer tenir-te així, sí, i de fet un altre dia et convidarem, perquè a mi m'agrada molt el testimoni, sobretot, sí, per això, no? Perquè com a... n'hi ha que donar-li aquesta valentia també a, sí, a les dones, a les joves que estigueu, sí, ara, sí, estudiant. Sí, no? Sí, el, sí, sí. Mm-hmm. Hem sigut molt lluitadores, oh, tant, les dones. I tant, i sou, que ara toca els nens i tot això, i també toca a Cim Villarreal han sigut, les dones han sigut molt lluitadores. Ho hem de reconèixer. És veritat, ho hem de reconèixer. Sí, Maria Pilar, un plaer tenir-te. Moltes gràcies, i un plaer ha sigut per mi. I a tots vostès, pues, recordar-los que cada dimecres i cada divendres, a partir de les 9, estem així, a 4 quarts, portant els testimonis, pues, com aquests tan bonics. Que passen molt, molt bona nit. Quatre protagonistes. Quatre històries diferents. Quatre punts de vista. I tot a 4 quarts. Els espere ací, a TV4.